Tema 1. L'univers i la Terra. L'univers i el sistema solar. Què és l'univers? L'univers és tot, sense excepcions. Està format per la Terra i tot el que es veu a l'espai, estrelles, planetes, satèl·lits... L'univers es va originar a partir d'una explosió coneguda com el Big Bang. A l'univers hi ha diversos tipus de cossos celestes, que a continuació coneixerem. Per un costat trobem les estrelles, les nebuloses i les galàxies. Les estrelles són grans esferes de gasos, molt calents, que emeten llum i energia tèrmica. Les nebuloses són núvols de gas i pols, que formen les estrelles. Les galàxies són grans agrupacions de milions d'estrelles i nebuloses. Els planetes i els planetes nans. Els planetes són cossos rocosos o gaseosos, de forma esfèrica, no emeten llum pròpia i giren al voltant d'una estrella. Els planetoides o planetes nans tenen forma esfèrica, més o menys irregular, i són més menuts que els planetes. Per últim, trobem els satèl·lits, els asteroides i els cometes. Els satèl·lits són cossos de grandàries diverses que giren al voltant d'un planeta. Els asteroides són cossos rocosos que poden girar al voltant d'una estrella o d'un planeta o viatjar per l'espai. Els cometes són boles de pols i de gel. Què és el sistema solar? El sistema solar és el conjunt format per l'estrella anomenada Sol i tots els cossos celestes que giren al seu voltant, a la Terra inclosa, els quals proporciona llum i energia tèrmica. Benvinguts al nostre sistema solar. Com podeu veure, al centre de l'imatge trobem una gran estrella groga quasi esfèrica, anomenada el Sol. Aquesta estrella desprèn una gran quantitat d'energia, en forma de llum i calor. Al voltant del Sol giren un total de 8 planetes. Aquests planetes de més pròxims a més llunyans al Sol són Mercuri, Venus, Terra, Mart, Júpiter, Saturn, Urà i Neptú. Al voltant de molts planetes hi ha satèl·lits, com per exemple a la Terra, que trobem la Lluna. I fins així la classe d'avui. I ja sabeu, si no vos ha quedat clar, podeu tornar a veure el vídeo.